Bé, Iniciativa la veig molt bé últimament. Crec que tant a la Generalitat com al Congrés, en Joan Herrera, en Joan Coscubiela, la Laia, estan fent molt bona feina. Crec que som l'únic partit que ha entès que necessitem canvis, que canvis de veritat. I, a més, una cosa que veig que està deixant de quallar i estava quallant molt abans era el tema de defensar tan aferrissadament el tema nacional, el federalisme. Crec que hem començat a entendre que som un partit aglutinador en aquest sentit, que hi ha gent de tots els colors nacionalment parlant i potser hem de començar a deixar de defensar ja tan aferrissadament el federalisme. I crec que això ho estem aconseguint. S'està entenent que som un partit aglutinador. Línia. Crec que estem en la bona línia i estem fent molt bona feina. Poques coses més podem fer. Estem defensant aferrissadament la gent que ho està passant malament. I vaja, aquesta assemblea ens ha de servir per aglutinar més gent, perquè a les reunions siguem més gent, perquè la gent comenci a entendre que som el partit i que som l'oportunitat i deixar de ser un partit segundón com fins ara érem. Crec que realment que estem en la bona línia. Bé, primer de tot, un reconeixement a la feina feta. I també m'agradaria que poguéssim sortir d'allà dient: sabem que hem comès errors, no ho hem fet tot bé. És molt complicat que un grup de gent que treballa cada dia, cada dia, cada dia ho faci tot bé. I sobretot això, sortir amb aquesta mentalitat i amb aquesta consciència de que tot i que no ho hem fet tot bé, hem de seguir mirant endavant, estem en la bona línia i vaja, molt esperançats, amb noves cares i noves il·lusions.